Avui visita Agronatura Antonio Costa. Ell és el president de la Séquia Real del Júquer. Antonio, benvingut al plató de Grup Televisió. Moltes gràcies, bona nit. La Séquia Real del Júquer és una institució dins del món de l'agricultura. La Séquia va rebre en el segle XVIII este nom. Abans, en un primer moment, era el nom de la Séquia d'Alberic, després la Séquia d'Alzira i ja després la denominació actual. Dir-los a tots vostès que la Séquia Real rega més de 20.000 hectàrees i sustenta a 21 població. Anem a parlar d'aigua, perquè la Séquia Real el que porta realment és aigua, i de la problemàtica que du l'aigua en tots els seus sentits. Val? En els darrers dies va aparèixer una informació que pareix ser que n'hi havia, la conselleria estava un poc paralitzant tot allò que s'havia firmat en els acords d'Alarcón, el conveni d'Alarcón de 2001 i en la modernització del pla hidrològic del Júquer de 2016, que era la modernització del regadiu, la conversió, per dir-ho d'alguna manera, perquè la gent ens entenga, del rec a manta per reig per goteig. I arriba un moment que la conselleria diu que el que queda per fer, que no, que ja no va avant. Entonces jo vull que, Antonio, tu centres esta problemàtica i després, arrel d'aquesta informació, el que ha passat. Bueno, pues tinc que dir-te que estem parlant d'una de les comunitats més importants d'Espanya, de regants. I quan el número de població, de regants, i molt important. I entonces nosaltres, te fico un poc un antecedents per comentar el que ha passat, nosaltres fórem els que fèrem el pantano de l'Arcón, el pagàrem els regants i el pagà també Hidroelèctrica Espanyola per aprofitar-se dels salts i fer llum i tot. I el pantano el cosejàrem els regants valencians. Això parla de l'any 1941, per ahir. I han tingut derrames de cotes pagant-les fins fa 4 dies. Després ens trobàrem la sorpresa que ens expropiaren el pantano de l'Arcón i al canvi de l'expropiació, però s'estan demanant d'aigua, a canvi de l'expropiació, pues resulta ser que van traure la modernització de la Séquia Real. L'expropiació va ser per donar més aigua per tots. Però, clar, per això hi ha d'haver ahorros d'aigua. Nosaltres teníem una concessió i aquesta concessió, per a renunciar a ella, volíem que ens feien el rec, la modernització, ens feien el rec a gotes. Se va quedar així, firmaren els governs que vinen en aquell moment, hi ha uns convenis ben fets, tot ben fet, se va fer el conveni, el que se dia popularment, el conveni de l'Arcón, que ens reconeixien un dret d'aigua, sempre seríem els primers en regar, perquè érem els amos de l'embalse, i ens garantissin una curva de reserva que quan el pantano baixava d'aquí hectòmetres no se podia buidar més per res perquè aquí l'aigua quedava reservada pels que havien sigut dueños i havien costejat el pantano. A raïs d'això, pues, tot anava bé. Anava bé en el sentit que es començaven a fer el plan de modernització, se va veure molt de carinyo per part de tots els regants, perquè és una modernització única, te diria, única en Espanya, perquè una transformació de rega manta a goteo en se gastar xers de llum, no contamina xers, rega per gravetat, això és una cosa molt important en el mig ambient i en tots els sentits. Nosaltres no consumim llum per regar, reguem per gravetat. I entonces ens ficarem a regar, tot normal, i es començarem. Ara ens trobem la sorpresa que quan ja ens havia fet l'administració, te parla de més de 100 milions d'euros, l'Estat, la Reter Alta, que és una tuberia que naix de Gentella i acaba en l'Albufera, pràcticament en el Val, que de fet serveix per portar aigua a València i per portar aigua al Val, a l'Albufera, ens trobem la sorpresa de que ja portem 100 i escaig milions. Ara la cosa va canviant governs, va retrasant-se, de lo dicho no hay dicho i el que passa en aquestes coses polítiques. I ha plegat un moment que els sectors que ens falten, dels 45 sectors que tenim en la Séquia Real per modernitzar, li tindrem fet pues, 22, 23 o per ahir, i altres en projecte. I ens trobem que ens hi ha una ordre,
millor dit, un escrit en la premsa com a que nosaltres això teníem que acabar de modernitzar i anava a quedar-se per modernitzar. Perquè resulta que al regar per goteig l'aigua no aplegava les escorrenties, no aplegaven a l'alufera. Ahir ve el problema gran, clar, ante esta gran mentira, diguem, perquè no és així, doncs la sèquia real s'ha vist obligat a reaccionar, perquè nosaltres quan firmàrem el conveni, que ens havíem d'acabar les obres en el 2001 i estem en el 2020, en el 2009 i estem en el 2020, resulta que ha hagut un atras, diners consignats en el Consell de Ministres, han hagut de fer alguns temes judicials. Sempre s'ha guanyat, ha matat el Supremo i el conveni de l'Arcón està ben firmat i ben fet per l'Estat espanyol i per la Generalitat Valenciana. I ens trobem que ens deixen ara, per debut a aquests últims anys, està posant-se l'ecologia pues, està posant-se de moda, que jo ho trobo molt bé, el mig ambient, l'aigua per l'albufera, i resulta ser que nosaltres ja havíem pactat, que és el que ens ha afectat i més mal ens ha sabut, és que si ja teníem pactat en el conveni de l'aigua dels ahorros que anem a produir el goteig, donar-li els hectòmetres cúbics ixos directament al lago de l'Albufera, damunt els aportàvem quan volien, el mes que volien, el dia que volien, al lago de l'Albufera. I damunt, aigua límpia, que no eren escorrenties, que no era aigua bruta amb fertilitzants, que no era d'això. I ens trobem en aquestes declaracions, unes notes que sempre hi diguen que anen a parar-ho. Un motiu que perquè no creixera la zona regable, i entonces això és un absurdo, perquè resulta que nosaltres no podem créixer. O sigui, la sèquia real, les terres o els regadius, linden en l'Albufera, que ahí no pot créixer el regadiu. A l'altra part, linden en la zona esta de la carretera, que va al canal Jucartúria. I no poden créixer, o sigui que l'altre queda ja la banda, el marge dret del Xúquer, que això tot és zona de secà del Cira i zona de regadiu del Cira, zona de reg subterrani. I entonces, al trobar aquesta barbaritat feta per uns informes d'uns tècnics, ens han posat a menejar-nos, clar. Pues, s'han donat compte que ha sigut uns informes que no han estat ben visats, per part de qui siga, no està ben mirat, es comença a eixir l'informe de l'Ajuntament de València, i entonces això agarrar en informe agarrar en el món ecològic, estos de la sèquia real van deixar-nos en sàvia. Estos van deixar, quan nosaltres hem sigut els més solidaris del món, perquè nosaltres hem donat àvia per als abasteciments d'Albacete, per als abasteciments de l'Ajuntament de València, per a Sagunto, o sigui que tot així del riu Xúquer. I entonces han vist ahir que això era una gran mentira, i això ens han fet molt calents, i ho han protestat i han anat a recurrir. Entonces pareix ser que s'han donat compte, afortunadament, tinguirem fa uns dies, vam fer unes reunions en la consellera, me va tocar la consellera personalment, que volia parlar amb vosaltres, i tindre una reunió, i ho agraït molt. Damunt va ser els altres càrrecs de l'administració, d'allí de la conselleria, de mig ambient, del director general, el secretari autonòmic, o sigui que tots han tingut una reunió i han tingut, jo que sé, crec que han tingut la bona notícia d'aplegar a un entendiment, d'aplegar a un acord, rectificar aquesta postura a ells, que me costa que nota de premsa està aixina per ell, que rectifiquen la postura aixa, i l'últim més novedós és que apleguem un acord molt satisfactori per a tots. Perquè nosaltres, primer que res, resulta que el que no sap d'això, perquè per això dir que els informes que feren va ser persones que han entrat ara en el món nou de la política, se claven en un partit polític o el que siga, presumixen a millor d'ecologistes, això és l'altre, i diem pues, barbaritats, perquè el que ha de saber és la història. L'Albufera, hi ha molta gent que no ho sap, però l'Albufera va néixer, era un lago d'aigua salada, aigua salada, i es va fer dolça per les aportacions de la sèquia real, perquè en aquella època havia molta aigua i totes les aportacions i tot el que sobrava de regar de nit i tot el que entrava, anava seguit a l'Albufera, fins que la quantitat d'aigua que entrava se va convertir en dolça, gràcies a la sèquia real. I ara resulta que nosaltres som
els més ecologistes que era, perquè estem sacrificant-nos el regadiu de nosaltres per donar-li tots els volúmens que haurem, els posem a disposició de l'albufera, per a quan vulguin, en el moment que vulguin. Perquè l'albufera hi ha moments, per exemple, ara recentment hi ha hagut unes pluges que, si no els hi eren, segur de l'ordre de 180 litres per metre quadrat, doncs allà sobrà, hauria pesat el cap. A temps darrere tinguirem una vana, sobre hauria pel cap. Entonces, nosaltres, quan tenim el pantano de Tous i el d'Alarcón, tot el que ahorrem se queda en reserves. Gràcies a les reserves han passat anys de sequera. A mateix jo puc donar la satisfacció de donar-te la notícia de que per la sequera real hi ha més de 3 anys ja ho vull assegurar, ja que no ploguera gens. Això és gràcies als embalses. I l'albufera se pot aprofitar d'això. D'aquest aprofitament que fem nosaltres, d'aquest ahorro que fem de regar en modernització, el passem quan vol, la forma que vol i el dia que vol, a l'albufera. Ara mateix no fa falta perquè ha plogut. Pues no se deriva aigua, és una tonteria derivar aigua. Ara l'intel·ligent és reservar-la en l'embalse. I ara d'ací 3 mesos, es gira calor i calor, normalment de la primavera o en l'estiu, i fa falta per l'albufera, pues tot el que s'ha ahorrat ara, nosaltres tenim les infraestructures, és que per damunt van per dins de les infraestructures de la sèquia real. Els que els coneixeràs, els braçals, la sèquia... Això ho fiquem tot a disposició, ens cobrar un gallet damunt, perquè no te pagui ningú cano del transport, ni de manteniment, ni de res, i ho fiquem, i entonces, clar, a nosaltres col·laborar tant i sentir-nos en un atac així, han segut quan han reaccionat. També t'he dit que fa uns dies la cosa està canviant, s'han donat compte que s'han equivocat i que tenim que anar, damunt és que tenim que anar de la mà, el que és l'administració, el mig ambient, l'agricultura, tenim que anar de la mà i els regants. I hem aplegat a un consens molt bo, que això es va materialitzar en 4 dies, perquè el problema que teníem és que ficar l'informe de mig ambiental per fer la modernització d'algun sector agrava i separava el queixó de mig ambient. I si mig ambient avui tu no tens un informe favorable, no te deixen modernitzar. És com si una obra no donés el permís. I m'ha tornat a fer el projecte, m'ho ha gastat els diners, i tinc que dir que m'ho falten a gastar vora 100 milions d'euros més. I això 100 milions té que pagar millor el 80% l'administració i el 20% la Generalitat, o al revés, segons ells tinguin diners, destinen diners. I nosaltres l'enfado encara ha sigut més gran, perquè resulta que ara tots sabem que debut a la pandèmia pareixer que van a vindre diners d'Europa per a fer infraestructures, per a desenvolupament, per a ajudar, per a poder pal·liar un poc el paro obrero i per a tot. I entonces este és un moment idóneo que si van enviar diners aprofitar per pegar un espinyonet i aquests sectors que estan demanant-nos tots els regants a desesperats, que vol el poble que no té goteo vol goteo. Entonces ha sigut el moment, que és el que vam fer veure a la consellera i a tot l'equip d'ella, que si ara anem diners en Europa per acabar les obres, hi ha que ser tontos de no aprofitar-ho i no acabar-ho ara. Ahí n'hi ha unes... Clar, després de l'explicació aquesta i de la rectificació per part de la conselleria i de la consellera i dels alts càrrecs, és quan, d'alguna manera, si tu te pares a pensar que dius que, per exemple, en 2011 teniu una cota assignada de 393 hectòmetres cúbics i comenceu en l'estalvi i baixeu a 214, és a dir, sí que n'hi ha un estalvi. És que això és el que s'ha demostrat, els números. I això ja passa a embassament. I gràcies a això... A reserva. A reserva, correcte. I gràcies a això reserva, quan ve la sequera de 2015, vosaltres teniu muscle, i aneu tirant... Molt bé. Per a... Això és la filosofia. Per a regar, d'acord? Però en 2020, l'any passat, se fa una nova revisió del cabdal d'aportació i resulta que dels inicis que teníem 393, ja només vos aporten 199 hectòmetres cúbics. Ara mos en llevem 12 més, al final d'any. Però això 12-36 els tirareu vosaltres directament a l'albufera, perquè és l'estalvi. Correcte, que estem tirant-los com volen ells. Estem tirant-los l'altre dia.
antes de vindre la Dana, l'Albufera pareixia que anava quedant-se més, més prima d'àvia, i entonces estem tirant-los ja. I la directora del parc va dir, pareu perquè ara ha plogut, lo lògic, i pararem perquè ara ho té sentit enviar àvia. I entonces això se queda comptabilitzat i almacenat a favor d'ells. Si de 12 eren tirar 8, ha tingut que tirar, quan el dia que vulgui, ja 4. Però és que ara, quan comptabilitzem aquest any nou, que en el rang 15 o 12 o 15 més, ja es tenen en reserva. I està calculat que quan acabem la modernització, es tenen que donar 40 hectòmetres d'aigua. 40 hectòmetres. Això és una barbaritat, o sigui que això hi ha prou quasi per a l'Albufera tindre-la bona i viva, perquè damunt és aigua neta, no és aigua és aigua pràcticament potable. L'engastat per potabilitzar, no és aigua bruta de residus, ni avengudes, ni bruta. És aigua límpia, i cristal·lina i molt bona. I això es l'enviarem a l'Albufera com vulguin. Teniu també unes conversacions, la Sèquia Real, amb l'Ajuntament de València, en Sergi Campillo, que és el vicealcalde de València, perquè ell és, en part és el responsable del parc natural de l'Albufera. L'Albufera és de València. I ells estan al costat vostre, és a dir, vos apoyen en tot, no? Ara, quan s'han demostrat en raons, en planos, en estadístiques i en les memòries dels anys que estem anant, el que ha perdut la Sèquia Real de la concessió que tenia de 394-95 que era, ens en queda baix cent i pico, no plega 200 ja. 199. L'esforç que ha fet. Però és que ara ens han llevat 12 més perquè han modernitzat dos sectors més. I ara quan ens donen, ens n'acaben dos o més, és que hi ha sector que té ja la, com t'ho diria jo, ja té tota la infraestructura feta. I és tan sec. O sigui, que està tot ja perquè donen l'àvia, perquè l'informe de mig ambient diga que d'acord i en si s'ompli les tuberies i arreglar tot el món. Així no els irem passar que estiguem dos anys en les infraestructures fetes i per culpa d'aquestes coses no regaem, fins que donaren compte i ens autoritzaren. Ara igual, ara aquests sectors que estan en sec, que és el Diu i el Dèneu, que és el terme del Xemesí i un poc per si la zona esta, quan ells ho apanyen, que m'ha quedat un acord ja, que un any ja van a fer-los, entonces els ahorros d'aquests sectors, si són 6 o 7 hectòmetres cúbics més, és la mia mala bufera. I ara s'han donat compte. Molt bé, pues, bona notícia la que oferim des d'aquest programa a tots els agricultors, a tots els llauradors, i aquesta rectificació per part de conselleria i aquesta, bueno, pues... Jo me permetís, este diria que jo m'ha quedat sorprès, agraïts enormement la disponibilitat que han tingut ells de reunir-me amb nosaltres en seguida, de veure l'actitud que tenen positiva, en ningú moment negativa, al contrari, volen col·laborar en el món rural, ja sabem el món rural com està, no cal que parlem de crisi de preus i problemes, i entonces ha sigut una sorpresa a volta. Així aprofite per agrair a la consellera, agrair-li a Sergi Campillo i als directors generals de la bona voluntat que han tingut, perquè a vegades entres en una taula de negociacions i és un tirallà floja i pelees i no pelees, no? Així ha sigut un diàleg molt fluid, uns acords en principi molt bons per a tots, i entonces se trata d'això, se trata d'entendiment, i raonant se fan les coses. El que no se pot fer és el que hem començat, diguem tu, que envien unes notes de premsa per ahir dient que van a paralitzar la modernització de la Sèquia. Això no té sentit. Bé, i ara deixem a Antonio Costa, president de la Sèquia Real, i parlem amb Antonio Costa, eixe llaurador experimentat de tota la vida, eixe llaurador que viu, o agricultor que viu el camp amb intensitat, que és la seva forma de vida. Forma de vida. Val? Per a que valore aquest episodi recent de fred que, bueno, pues que hem patit, Com afecta? Anem a veure, jo, aquest episodi de fred que estem recentment, perquè antes ha sigut la nevà i ha sigut la dana, han tingut 3 dies de pluges molt bones, molt ben plogut, no ha fet inundacions, no ha fet res, i se n'ha plegat, jo tinc puestos que ha medit 80 litres en el terme del Sira, i això és una pluja molt ben ploguda. Entonces, la meva valoració és que ha plogut molt bé.
sabem tots és que anem al camp que quan plou tant sempre s'amortitza un poquet el risc de xelais, perquè no és el mateix vindre el fred en tot sec i tot patint, una ola de fred, el que diuen la clàssica tramuntana, que rere d'una pluja molt forta hi ha una humitat relativa molt bona en la terra, i això sempre, i els arbres estan també vegeten, estan en més condicions d'aguantar una ola de fred, que és la que estem tenint, perquè este matí teníem molt de fred. Este matí jo aplega a dir-te que si així n'ha començat un dia, que no ha hagut escarxa pràcticament, i bufava un poquet l'aire, la sensació per que anem al camp era fatal. Estem parlant de, a les 8 del matí estem 2-0, en el terme, en els puestos. Sin embargo, no se veu res de mal. No se veu res de mal. Entonces, jo crec que si la temperatura, tenim sort, que ja va recuperant un poquet, anem així d'un episodi de pluges a un episodi de molt de fred, que afortunadament no va passar res. Jo penso que hi haurà zones en altres províncies, com és on dediquen el cultiu de la carxofa, de l'hortalissa, igual així la Comunitat Valenciana, que fan verdures baixes, que si fa alguna nit d'escarxa pot fer mal. Hasta ara jo no tinc notícies de que hagi fet ninguna maldat ni res. Molt bé. Antonio Costa, president de la Séquia Real del Xúquer. Gràcies per el teu pas per Ribera Televisió, pel grup Televisió. Gràcies per informar a tots els seguidors d'aquest programa d'Agronatura d'aquest acord tan important que s'ha aconseguit entre la Séquia Real, els regants i la Conselleria. Benefici per a tots. A tots. És el que se tracta. Moltes gràcies. A vosaltres. Ja saben, seguirà la modernització de les zones de regadius de la Séquia Real del Xúquer. Bueno, vamos a hacer una receta de pan con chocolate y melocotones de Calanda. Siempre haciendo nuestra versión, reversionando texturas, hasta decimos chocolate y no tiene chocolate, ya veréis. Para empezar, empezaremos haciendo un sirope de pan, que luego texturizamos, será nuestro pan. Como veis, Carlos está cortando el pan. Este plato también trata de reaprovechamiento. Utilizamos el pan que nos sobra en el restaurante para crear ese sirope. En este caso estaríamos utilizando un pan de camut y semillas de lino con 48 horas de fermentación. Quiere decir que es un pan artesanal. ¿Okay? En este caso lo que vamos a hacer, ya vemos que tenemos pan cortado. Vamos a cortar un poco el pan a unos 2 centímetros de espesor. ¿Vale? Esto nos va a hacer que el tostado, cuando vayamos a tostarlo, sea uniforme y a la vez que no se nos desarme. ¿Okay? Si lo cortamos muy fino sería mejor incluso, pero la verdad es que para sacar todos los azúcares que contiene el pan, lo hacemos un poco gordo porque la cocción va a ser un poco muy larga a una temperatura muy alta que enseguida les vamos a explicar. ¿Okay? Vale. Como habéis visto, este pan cortado lo tostamos, ¿vale? A unos 200 grados, entre 35 y 40 minutos, depende del horno, que coja color, que coja crujencia, que nos queden las rebanadas bastante homogéneas de color. No nos interesa que se quema, solo que coja color. Y ese pan lo ponemos a cocer junto con maltas y agua, ¿vale? ¿Qué queremos aquí? El objetivo de cocer eso es generar, aprovechar los enzimas de las maltas para que estos rompan los almidones de las mismas maltas y del pan y genere azúcar.
El líquido resultante lo colaremos y lo reduciremos para obtener este sirope. Aquí ya tenemos el agua, el pan, la malta. Importante, no tiene que hervir, tiene que estar cociendo durante una hora a unos 70 grados. Puede variar un poco, pero la temperatura óptima para estas enzimas que hablábamos de las maltas es entre 67 y 73 grados. Entonces tenemos aquí el termómetro para ir controlando la temperatura. Una vez alcance los 70 grados, mantenerlo a esa temperatura durante una hora. Mientras tenemos esto cociendo, iremos con el siguiente producto, que es nuestro chocolate, ¿vale? Como ya he dicho antes, no es realmente un chocolate, es una alternativa al chocolate que hacemos con un producto que había habido en España toda la vida, que se había perdido y que ahora, sobre todo por sus beneficios nutricionales, se está empezando a volver a utilizar, como es la algarroba. En este caso utilizamos una harina de algarroba sustituyendo el cacao para aportar los sabores y el color muy parecidos a lo que sería un chocolate, ¿vale? Entonces haremos una ganache mezclando algarroba, azúcar, miel, manteca de cacao y un poco de leche de soja. Como les dijo Uriol, aquí he estado añadiendo lo que sería la harina de algarroba y el azúcar, ¿vale? Y lo que vamos a hacer será mezclar simplemente, ¿ok? Vamos a añadir ahora lo que sería la miel. Poco a poco vamos a ir añadiendo nuestra manteca de cacao y vamos a ir moviendo, ¿ok? Luego vamos a necesitar la ayuda de una turmix para añadir lo que sería una leche de soja. Le iremos viendo cómo se nota que es una ganache, por lo que realmente no es, parece una ganache de chocolate. Mezclamos bien. De que tengamos ya que todo una pasta. Muy densa, si se puede notar. Luego, ¿me ayudas? Vamos a ir colocando la leche. Una vez ya tengamos bien emulsionada la ganache, lo pondremos en una manga pastelera para facilitarnos el emplatado. Y por otro lado, vamos a ver nuestro producto principal, que es el melocotón de Calanda, como os he dicho, una fruta típica de España. Que en este caso le hacemos una fermentación láctica, intentamos que crezcan bacterias del medio ambiente para generar sabores ácidos, ¿vale? Siempre hablando de un 2% de sal y que todo lo que usemos cuando fermentemos esté bien desinfectado. Este melocotón lo fermentamos con agua, sal y le añadimos un poco de almíbar de naranja, que simplemente cocemos un almíbar de tanto por tanto de agua y tanto por tanto de azúcar con naranjas dentro durante una hora. Tenemos fermentando el melocotón durante 24 horas a temperatura ambiente. Creo que ya estará el sirope de pan cocido. Ha estado una hora a 70 grados. Lo que haríamos ahora con este sirope es colarlo
el líquido lo reducimos para obtener el almíbar de pan, ¿vale? Como veis, tiene una textura completamente de almíbar y no hemos añadido ningún tipo de azúcar. Hemos aprovechado los mismos almidones del pan, que sí que se rompen, generan azúcar, no quiere decir que no tenga azúcar, simplemente que no se lo hemos añadido. Con las maltas que nos sobran de este proceso, lo que hacemos es secarlas y freírlas, de forma que nos queda un cereal muy crujiente, con mucho sabor a la malta y que también nos traslada un poco al sabor del cereal del pan tostado. Y para terminar, este almíbar sí que lo texturizamos un poco con inulina y nos queda una textura mucho más cremosa, muy parecida a lo que sería una ganache, una crema, una mantequilla. Como veis, es muy densa, ¿vale? Este simplemente es el almíbar del que hemos hablado, texturizado. Una vez ya terminadas todas las elaboraciones, vamos a proceder al emplatado, ¿vale? Lo que haremos será colocar nuestra crema de algarroba, una pequeña silueta, en el plato. ¿Okay? Y esta luego lo vamos a napar con nuestro sirope de pan. Movemos muy bien para que no se solidifique. Y lo que haremos será napar. ¿Vale? Para terminar con esta parte, colocamos un poco de nuestras maltas ya fritas. ¿Okay? Y nuestro producto principal, el melocotón de Calanda. Ya fermentado, podemos apreciar cómo burbujea toda esa fermentación láctica que produce. Lo que haremos será cortarlo un poco para poder colocarlo de pie. Thank you.